En aquest vídeo aprendrem a canviar el tamany de lletra i a posar color al text. Anem a nou projecte i li posarem Hola món 1. Acceptar. Aquí a la pantalla de dissenyador posarem un botó i una etiqueta i traurem el text de l'etiqueta que quedi sense res, i el text del botó podem posar hola. Molt bé, anem ara als blocs. Tenim botó i etiqueta. Anem a botó i li direm que quan botó 1 clic, i ara la resta són coses de l'etiqueta. Hem de buscar el tamany de lletra. A veure... aquest. Tamany de lletra. Quan botó clic, tamany de lletra, li posarem un número de matemàtiques. Li posarem un tamany gran, 36. Ara, una altra vegada, etiqueta. Posar l'etiqueta text com aquí sota. I anem a text. Anem a text, ara sí, i li posarem Hola món, amb una admiració. Molt bé, i ara ens queda també l'etiqueta, posar etiqueta 1, color de text com, i anirem a colors i li posarem vermell, per exemple. Tenim un botó i una etiqueta aquí que no es veu i hem tret tot el text i anem a veure què passarà quan jo cliqui aquest botó. Quan cliqui aquest botó, l'etiqueta s'omplirà amb el text Hola món. El tamany serà 36 i el color serà vermell.